l'art de contar. A l'hora de contar contes, és normal que ens plantegem alguns interrogants, com contes clàssics o contes actuals. Segons Bruno Bettelheim, que era un psicoanalista que se va dedicar a estudiar la influència dels contes clàssics, deia que les característiques dels contes clàssics i l'estructura de la ment infantil s'ajusten a la perfecció, perquè n'hi ha pocs personatges i molt ben definits, perquè s'eviten detalls superflus, com els noms propis dels personatges, perquè la moral maniquea ingènua és molt clara per als xiquets i xiquetes, distingeixen perfectament els personatges bons i els dolents. Els contes actuals estan molt bé també sempre que estimulen la seva imaginació, donen resposta als seus conflictes interns i tinguen un final feliç. També ens preguntem, serà massa fantasia? I fantasia i realitat hem de dir que són dues cares d'una mateixa moneda. Per tant, és molt important desenvolupar la fantasia. Per exemple, els grecs, si parlaven de centaures, de sirenes i tal, era perquè abans havien vist homes, cavalls, dones, peixos, etc. Per tant, no tinguin por d'estimular la seva fantasia. Repetim el mateix conte? Si els xiquets i xiquetes demanen repetir el conte, ho hem de fer, perquè això vol dir que ells s'han vist identificats o reflectits en aquell conte o que els dona resposta a algun dels seus problemes i necessita reafirmar-se en això per a poder créixer com a persona. I contes de por? Contem contes de por? Serà bo donar-los por als xiquets i xiquetes? I hem de dir que la por és inherent a totes les persones. És important que els xiquets i xiquetes exterioritzen les seues pors, que parlen de les seues pors. I si troben que els adults tenen por de contar contes de por, això augmenta la seva angoixa, perquè pensa que el seu problema és d'ell només. També ens podem preguntar, i el vocabulari? Ha de ser tot vocabulari conegut o poden aparèixer paraules noves? Els especialistes diuen que privar-los de paraules noves, de vocabulari que no coneixen, és privar-los d'un material per a jugar i per a somiar. Per tant, enriquim el seu món de fantasia amb paraules noves. Esperem haver donat resposta a alguns dels vostres interrogants.